El Departament de Territori i Sostenibilitat reobre avui el túnel de Guardiola de Berguedà, que estava en obres des del mes d'abril passat. L'actuació comptava amb un pressupost de 3 milions d'euros i tenia com a objectius garantir un òptim estat de conservació del túnel i afavorir la seguretat viària. S'han fet treballs de millora en el sanejament d'aigües i reforç del túnel, la renovació del paviment, la senyalització i la millora d'elements de seguretat viària. Dues setmanes abans de l'inicialment previst, el gruix dels treballs s'han acabat i ha quedat obert, tot i que a mitjans de setembre s'ocuparà un carril per cloure definitivament els treballs que en els últims mesos han comportat el tancament del túnel en els dos sentits de la circulació i el desviament dels vehicles per la travessera de Guardiola de Berguedà.